Avui vull explicar-vos com aplicar la comunicació no violenta en una situació de conflicte. Per què serveix la comunicació no violenta en els conflictes? Serveix perquè ens dona claredat. És una eina senzilla que ens dona estructura i ens permet analitzar coses molt profundes d'una forma organitzada. Anem passant per diferents fases. La primera seria l'observació. Què és el que ha passat? La segona fase està més centrada en els nostres pensaments, en quina ha sigut la meva percepció, en aquest com ho he viscut jo. La tercera fase entrem a identificar com m'he sentit en aquella situació. I en la quarta fase entra potser la part més interessant de totes. Quines necessitats estaven cobertes i quines necessitats no estaven cobertes en aquella situació. I des d'allà em plantejo què podria demanar i què podria fer per cobrir aquestes necessitats. Davant un conflicte, tant els adults com els nens barregem un munt d'idees i es fa de vegades complex poder entendre què és el que està passant. Aquí no ens centrarem en els fets, ens convidem a centrar-nos en els sentiments i en les necessitats. I ho voldria explicar a través d'un exemple o una situació viscuda que vaig tenir en una escola fa un anyet aproximadament. Recordo que vaig entrar a l'aula i una professora em va dir: hi ha un tema que em preocupa. Hi ha una nena que fa poc menys de 2 mesos que ha arribat a l'escola i no està molt integrada, no parla quasi bé amb ningú, no juga amb ningú i no sé què fer. M'agradaria que ho poguéssim treballar. I jo li vaig dir: d'acord, si ella em dona permís per fer-ho, així ho farem. Vam entrar a l'aula i li vaig preguntar a la Melek: Melek, podem treballar aquest tema? I ella em va dir: sí. I vam començar la sessió i li vaig convidar a la Melek, a través d'una sèrie de preguntes, a fer un caminet amb mi. La primera pregunta era: quant de temps portes en aquesta escola? I ella em va dir: 2 mesos. I què et sembla l'escola? I després li vaig dir: què fas aleshores en l'hora de pati? I ella va contestar: agafo una llibreta amb un bolígraf i me'n vaig a un raconet a pintar. I faig dibuixos, perquè se'm dona molt bé dibuixar. I li vaig preguntar: i com te sents quan estàs en el pati dibuixant? I em va començar a parlar de diferents sentiments. Em va dir que se sentia tranquil·la perquè era una cosa que li agradava fer, se sentia segura, però també em va dir que se sentia de vegades una mica trista i sola, sobretot quan observava els seus companys com es divertien. I li vaig preguntar què era el que ella estava necessitant. I em va dir amb les seves paraules que ella necessitava poder jugar com la resta de nens, poder divertir-se com els altres nens. Potser també necessitava que algú s'apropés a dir-li alguna cosa. Em va parlar de li agradaria ser més visible. Jo vaig traduir les seves necessitats en pertànyer, una necessitat de formar part, una necessitat de cura. I després vaig convidar a diferents nens de l'aula i nenes a fer el mateix. Quant de temps portes a l'escola? Molts portaven des de P3, així que es coneixien molt entre ells. I què fas a l'hora del pati? Juguem a matar conills, juguem a l'infectado. Quins sentiments et surten en aquell moment? Doncs estic feliç, estic content. I què necessites en aquell moment? Doncs formar part, divertir-me, estar amb els meus companys.
Llavors els vaig proposar que miressin aquells altres sentiments que estaven apareixent a l'altre costat. I es va començar a generar un diàleg molt interessant, que si bé no s'havien adonat del que estava passant. Després van sortir paraules de no sé com apropar-me. Van sortir paraules al voltant de no sé com connectar, no sé com apropar-me. Tinc por a que no vulgui venir amb nosaltres a jugar. I es van començar a mirar l'Amèlec i la resta de classe i van començar a veure que hi havia coses que no havien tingut en compte perquè no les havien ni parlat i que hi havia una persona que necessitava pertànyer i unes altres persones que no sabien com fer-ho. I aquí es va obrir un diàleg molt interessant. I es va obrir algo que era molt important per la professora. No era una petició que sortís des de la professora. Era un procés que s'havia de generar entre els propis nens, en el fet de veure's en les seves necessitats i en fet de veure's que no hi havia una confrontació, sinó que hi havia una possibilitat d'anar creant. En aquell moment, l'Amèlec es va sentir molt agraïda. Ningú havia donat espai en aquestes paraules seves. Ningú havia mostrat aquest interès cap a la seva persona. Havia sigut vista dintre de l'espai aula. I els seus companys van començar a actuar diferent amb ella. La comunicació no violenta, en una situació complexa, ens ajuda a ordenar i ens ajuda a donar-nos veu. A donar-nos veu a coses que de vegades no sabem com expressar. Jo us convido a que a les vostres aules abordeu des d'una mirada curiosa aquest caminet on veieu situacions que estan confrontades. Veure què hi ha aquí i què hi ha aquí. I que es mirin, que s'escoltin. I des d'aquí poder caminar cap a diàlegs interessants.